Bé, anem a veure en este vídeo com mostrar la imatge en un article. El primer que tenim que fer és accedir a la finestra, a la pestanya de visualització i habilitar el fichero de imagen. Habilito esta propietat, ja la tinc així, i a continuació tinc que activar el cuadro de posiciones y en representación puc mostrar un codi QR, un text o, en este cas, el fitxero d'imatge associat a l'article. Ens apareix ahí. No puc manejar-lo, texto desplazar, no puc moure-lo per què? Perquè la propietat la tinc que desacoplar, perquè està acoplar. La tinc que desacoplar, m'apareix això com a desacoplar, i ara sí que puc en botó dret texto desplazar, la desplace així, per exemple. Molt bé. Si vull modificar el tamany, anxura i altura, doncs fico així, per exemple, 32 i així li poso 16. I ja tinc així això. Doncs d'esta forma fàcil podem mostrar la imatge que un article que hem importat de Data Portal, la imatge que té associada la podem mostrar.